Ei, hola, bon dia. Continuem amb episodis tranquils però profunds. Avui ha tocat la vida d'en Keith, que va ser qui va trobar el pare de l'Eren fora les muralles, sense memòria, no se'n recordava de res, que no sé si és 100% veritat o només ho feia veure, però sí, ell diu que només se'n recordava del seu nom i més endavant se'n recorda que és metge. Però clar, si no tens memòria, llavors en quin moment dius he d'anar a matar a la família aquella que són qui tenen el poder d'esborrar la memòria, saps? No quadra. Bastant dura, la vida d'en Keith. Diu allò que vol arribar a ser comandant del cos d'exploració, perquè així tindrà el reconeixement o el que sigui. Fan una transició d'ell rebent el títol i ell veient el casament d'en Grisha i la Carla. Fa mal, perquè jo crec que ell tenia interès en la Carla, no? O sigui, no ho diu clarament, però jo és el que dedueixo. I no s'acaba aquí la tragèdia, perquè es tracta un tema molt interessant de ser especial o no. Ser algú normal o d'algú destinat a aconseguir grans coses. I lo llaminer que pot ser pensar-te que ho ets, però també en la maledicció que t'estàs posant quan comences a pensar això. Perquè llavors ja hi ha com una expectativa de que has d'aconseguir fer grans coses. Per tant, estàs destinat o arribar a l'expectativa o fracassar. És una manera molt dura de viure, I també crec que quan penses que ets especial, li tens com una mica d'odi o enveja, digue-li com vulguis, a la gent normal perquè no estan sota la pressió que tu t'estàs posant, saps? I per això jo crec que li contesta així a la mare de l'Eren, a la Carla, que ho treu tot. Diu, les vides de la gent normal no serveixen per res, no sé què. Bueno, és que des de quan una vida ha de servir per alguna cosa, no? Cap i la fi és viure-la, no? I lo dur és llavors, després de tots aquests anys vivint aquesta història, doncs adonar-te'n de que no ets especial, que ets una persona més. I llavors pots pensar, doncs no pensis que ets especial, no? Però és que hi ha gent que és especial, que veus que és diferent, saps? I pots intentar amb esforç per aconseguir arribar allà on són ells, però en el fons, si tu ets un gat, per molt que vulguis volar, no podràs ser mai un ocell. La pregunta és com saps què ets, com saps quins són els teus límits, com saps si realment servirà tot l'esforç o estàs perdent el temps. Perquè, amb esforç sí que es pot millorar. Per exemple, en el cas del gat, sí, podràs escalar un arbre i saltar, però volar no ets un ocell, m'entens? I evidentment que en aquest exemple es veu molt clar, però en altres casos no, especialment si ets tu el que està volent aconseguir alguna cosa. M'està agradant molt que tractin temes així interessants. I al final, jo crec que en Keith exagera una mica, perquè diu que només és un espectador, que és veritat, que intenta sabotejar l'Eren perquè no es faci soldat, i l'Eren aconsegueix ser-ho igualment, però ha sigut comandant, saps? Algú que és normal no hi arriba, m'entens? El que passa que, de la mateixa manera que quan ell era jove veia que els grans ho podien fer millor, doncs quan ell és comandant surt l'Erwin que ho farà millor, però perquè és jove ja és un cicle que és lo normal. Seria preocupant que no s'anés millorant amb el pas del temps. És una bona notícia que el substitueixin. El que sí que crec que li sap greu, de veritat, és lo de la Carla, que va fer tard. Es va encantar i en Grisha és en Grisha, saps? I aquesta història li ha anat bastant bé a l'Eren, perquè últimament se'l veia que mentalment no estava bé, i això és com que li ha tret pressió, sobretot quan sent que la seva mare li diu a en Keith que per ella el seu fill no ha de ser ningú especial, ni ha de fer grans coses, que em siguin com és ja en fa prou. Per cert, molt bona l'eina aquella de matar titans, tot i que, clar, estem en el dilema de si tots els titans eren persones, realment és ètic matar-los?
l'Eren ho diu, com que ell havia sigut un tità, diu, potser són persones tinguent un mal son. I, clar, aquí et planteges què fer, perquè, clar, vulguis o no, si no els mates, te l'estàs jugant perquè ells et matin. I després, tema amorós, vale? Sembla que la Hitch i en Marlo tenien alguna cosa, però la Hitch li va dir a en Marlo, tu no vagis amb aquests del cos d'exploració perquè no hi pintes res allà, i en Marlo li va dir, vale, adéu, que després estan en una taula sopant i li diuen de tot a en Marlo, però amb ell li és igual. I hi ha hagut una escena, història Eren, que en termes de poder és una parella interessant, no et diré que no. Ara, s'hi ha posat la micassa pel mig i així s'ha acabat. Que tampoc veig l'Eren enamorar-se. No té el cap amb aquestes coses, jo crec, I res, ens veiem al següent episodi, que serà l'últim de la temporada, que no vull cridar el mal temps, però sembla que serà la primera temporada que acaba tranquil·la, tot i que ja m'esteu dient que m'he de veure l'ending de l'últim episodi, perquè no sé què esperar-me, perquè, clar, sembla que és només la primera part de la tercera temporada, no? Si ho he entès bé. I a l'ending hi haurà algú que diràs, no? Què? Me la jugo? Estic entre dos, o el soterrani o l'orangutitan. I té pinta que serà l'orangutitan, Ja, a veure si em sorprenen. Vinga, vagi bé.